Hola de nou, nois i noies. Quant de temps? Com esteu? Com ha anat el Dia de la Diversitat? M'han comentat que vau passar una jornada molt interessant on diferents persones i entitats de la ciutat de Barcelona us van explicar d'una manera més pròxima en què consistien els drets humans. Ara, si us sembla, per fer una mica de buidat de tot el que vam treballar allà i que la resta de companys i companyes sàpiguen les activitats que vau fer, farem una activitat. Us proposo, primer de tot, que us torneu a dividir per grups. Recordeu, d'entre 4 i 6 persones i fent cas a les indicacions del vostre professor o professora. Un cop estiguem dividits i dividides, us donaran un seguit de pòsits. En aquests pòsits haurem d'escriure quines van ser les activitats o les idees que vam agafar i que més ens van cridar l'atenció. Una vegada ho haguem escrit, posarem en comú aquestes idees a la resta de la classe i podrem crear un petit debat sobre les diferents situacions exposades. Ja ho tenim, no? Doncs comencem! Dividiu-vos en grups de 4 o 6. Comenteu el que vau treballar a la jornada del Dia de la Diversitat i anoteu-ho en pòsits. Prepareu una breu exposició per la resta de companys i companyes. Exposeu el que vau treballar. Si no vau realitzar la dinàmica de l'ascensor de la sessió 1, feu-la ara. Si ja ho vau fer, seguiu amb aquest vídeo. Vinga, va, ja ho tenim, nois i noies. Ara que ja coneixem els drets i ja hem decidit quina proposta farem, és el moment de posar-nos-hi. El vostre professor o professora us repartirà una fitxa que haureu d'anar seguint per fer la vostra creació artística. Siguem creatius i creatives i, sobretot, fem volar la imaginació. Repartiu la fitxa per al vostre projecte per tal de començar a treballar. Organitzeu el grup a l'aula per tal de dur a terme la proposta. Feu servir les fitxes de guia corresponents a la vostra proposta per ajudar-vos. Teniu temps fins al mes d'abril per preparar la proposta i enviar-la a info@diadeladiversitat.cat.